mentre busquen el power, jo faré aquí dreta perquè m'agrada més enraonar així dreta, que així em puc moure una mica. Jo faré la primera part i direu, la Lluís ara ja començarà en temes legals. No, començarem en temes conceptuals, perquè si nosaltres hem de... Què et passa? Va, perfecte. Si nosaltres tenim un protocol del deure d'intervenció amb temes de LGTBI-fòbia, primer hem de saber què vol dir, no? Què vol dir quan es produeix una discriminació, per raó de què, per raó de qui, perquè si no, no podem intervenir. Per tant, aquesta primera part serà una mica més conceptual. Algú d'aquí que m'ha sentit, doncs potser serà repetit, però el que no, doncs potser li obrirà la mirada, que és el que pretenem intentar obrir la mirada respecte a la diversitat d'orientació sexual i d'identitat de gènere i, a més, també d'expressió de gènere. Faré una parada, intervencions. El que deia la Mireia, nosaltres a cada formació que fem aprenem. I us ho diem de veritat, aprenem, perquè cadascú de vosaltres, en les vostres feines, en les vostres intervencions, en les vostres vides, teniu coses que podeu aportar. I la segona part llavors serà el tema més legal, que serà ja més concretament com es desplega aquest deure i com implica aquest deure d'intervenció cada una de les persones que treballem a l'administració pública de Catalunya. Per tant, començo, però si algú vol aixecar la mà i interrompre, encara que siguem molts, serà benvinguda la vostra aportació. Primer de tot, aquesta llei té dos objectius molt importants. Un és el prevenir la discriminació per orientació sexual, identitat de gènere i expressió de gènere, perquè hem de crear una cultura administrativa amb una mirada àmplia, amb una mirada de diversitat sexual i de gènere. Sempre que siguem capaços de posar aquesta mirada a les nostres feines, les persones que nosaltres atenem seran persones que no se sentiran discriminades. Per tant, la responsabilitat d'implementar aquesta llei és de cadascú de nosaltres, posant aquesta mirada de prevenció, de mirada àmplia respecte a la diversitat d'identitat, la diversitat d'orientació i la diversitat també familiar. I l'altre objectiu d'aquesta llei és atendre les persones víctimes de la LGTBI-fòbia a través de la xarxa SAI. Primer de tot, anem al tema conceptual. Tenim dues definicions claus. Una cosa seria el sexe. El sexe és un tema absolutament biològic. Les persones naixem amb un sexe biològic que ens determina i ens diu si som homes o si som dones. Naixem amb vulva, naixem amb penis i això ens fa que siguem homes o dones, o nens i nenes, però això és un tema absolutament biològic. El gènere és la construcció social. El gènere és un aprenentatge que fem nosaltres relacionat amb si tenim vulva o tenim penis. Nosaltres quan naixem, doncs, si som una nena, se'ns tracta d'una determinada manera i nosaltres aprenem a comportar-nos com a nenes i si som nens, aprenem a comportar-nos com a nens. Però que em diem que és un comportament, és un aprenentatge, aquest aprenentatge també el podem desaprendre. Per tant, el color rosa i el color blau no el portem en els gens. El que portem en els gens és la nostra estructura biològica i bioquímica. Però tots aquests altres temes de comportaments d'homes i dones no els portem en els gens, els aprenem. Aquest dibuix va bé per entendre una mica de què va aquesta llei, perquè de vegades diem LGTB, bueno, això són gais i lesbianes, això ens passa a tots, no en tenim pas cap culpa, però aquesta llei va una mica més enllà. I aquest dibuix ens ajuda bastant a aclarir-ho. Una cosa és el sexe, que hem dit biològic, tenim un penis, tenim una vulva, o una altra cosa que després parlarem que seria dels intersexuals. Després, independentment del nostre sexe, tenim una orientació sexual. L'orientació sexual és les persones que ens atrauen. Ens poden atraure homes, ens poden atraure dones, ens poden atraure homes i dones, ens poden atraure persones, o no ens pot atraure ningú. També hi és això. Per tant, l'orientació sexual és independent d'aquest sexe que dèiem de néixer, és l'orientació sexual. Independentment del nostre sexe biològic, independentment de la nostra orientació sexual, tenim una identitat. Aquesta identitat normalment té a veure amb el sexe amb el qual hem nascut, però de vegades no. De vegades naixem amb un sexe de dona, naixem amb una vulva i ens sentim homes. O al revés, naixem amb un penis i ens sentim dones. I això és un sentiment molt profund que té la persona. I des de ben petits, hi ha criatures que als 4 anys ja comencen a manifestar un gènere diferent del sexe que se'ls va assignar amb néixer.
I això és una realitat que tenim i és una realitat que està sorgint ara. Molt per què? Perquè l'estem reconeixent i perquè l'estem acompanyant. Per tant, això ho tenim entre nosaltres. Ho posem al cap, no és un tema intel·lectual, ho posem al cap, però és un tema molt emocional, molt de com em sento jo, un tema molt identitari i molt profund. I això és independent de l'orientació sexual, perquè llavors pensem, mira, una dona trans, si abans era un home i ara és una dona, li agradaran els homes, no té per què. Pot ser que també li agradin els homes, o pot ser que li agradin els homes i les dones, o pot ser que li agradin les persones. Per tant, és independent l'orientació sexual de la identitat. Veieu això? I això de vegades com ens costa, i ells mateixos ho expliquen, perquè diuen, doncs mira, jo quan era dona era hetero, i després ara soc lesbiana, i després, bueno, doncs això pot passar. I ens hem de situar amb aquesta mirada àmplia respecte a l'orientació i la identitat. Després tenim l'expressió de gènere. Clar, l'expressió de gènere. L'expressió de gènere ens situa on cadascú de nosaltres podem rebre la discriminació també. Perquè l'expressió de gènere vol dir que jo m'expreso d'una determinada manera i la societat interpreta, segons la meva expressió, si jo soc home o dona. Si jo fos una dona masculina, vosaltres interpretaríeu, diríeu, aquesta deu ser lesbiana. O si jo fos un home i fos molt carinyós i fos molt delicat, diríeu, aquest és gai. Que ho diríeu? Ho diríem tots, això, perquè estem acostumats a interpretar la gent segons el seu comportament. I potser no ho és. I també rebríem discriminació. Per tant, aquí estem tots sumats. L'altre dia tenia una denúncia a l'àrea LGBT d'un nen de 8 anys. Un nen que tenia... Aquest nen està patint homofòbia a l'escola. Té 8 anys i vam dir, un nen de 8 anys ja és gai? No ho veiem clar, això. Investigant, vam veure que aquest nen tenia una germana bessona. I què feia aquest nen a l'escola? Es volia semblar a la seva germana. I què feia? Coses de nena. I per això rebia bullying i mullying i totes aquestes coses. És un tema d'expressió de gènere. Quan expressem un gènere no normatiu, quan és un gènere que la societat no reconeix com l'estàndard de comportament d'home i dona, rebem discriminació. Per tant, aquí ens pot passar a tots, independentment que siguem gais, lesbianes, trans, és igual. Qualsevol persona, si té una expressió de gènere no normativa, pot ser que rebi discriminació. I pot ser que amb una feina no l'agafin perquè es pensin que sigui gai, d'una manera inconscient, perquè això és políticament incorrecte, això no ho faria ningú, però podria ser. Podria ser. Per tant, aquí hi juguem tots. Aquesta part de l'expressió de gènere té molta força en aquesta llei. Va costar molt que apareixés el tema de l'expressió de gènere, però té molta força, perquè és un tema de gènere, com anirem veient al llarg de tota l'exposició. Però això ho aprenem abans. No és en el moment de néixer que aprenem a ser nens i nenes, no, no. Quan estem embarassades les mares i estem de 4 mesos, ja estem esperant l'ecografia. Ja tenim totes les tietes i les àvies pendentes d'aquella ecografia que sortirà, si és nen o nena. Perquè, esclar, és que no podem... I què fem? I com comencem a fer el jerseiet? Com li pintem l'habitació? I em direu, no, jo soc molt moderna, Lluïsa, jo, el color rosa, ni l'habitació de rosa, no, no, ja ho sé, i som molt moderns tots, però com és una cosa que fa tants anys que hem après i la portem tan incorporada, sense adonar-nos-en, moltes vegades anem posant tota una sèrie d'adjectius en aquesta criatura que tindrem. Ai, si es diuen que és nena, fem la fantasia de dir... que es dediqui a fer mestre, que tindrà més mesos de vacances, o que sigui funcionària, que llavors a les tardes pot pagar l'estrès, oi? Totes aquestes coses passen. Fem fantasia d'aquella personeta que tenim dintre. Clar, si no sabem el sexe, serem més despistats, perquè llavors a aquella habitació ja no sabem com fer-ho. I la tieta diu, escolta, fes-ho de color groc. Bueno, ara el groc no ho sé. Fes-ho de color verd, si vols. No, perquè no quedi tant. I això ens passa. Per tant, abans de néixer ja estem predeterminats. Abans de néixer les persones ja se'ns assigna uns comportaments determinats. Quan naixem encara més, les comadrones, ja està comprovat, ja està estadísticament provat, com? Quan una comadrona sent el plor d'una criatura i veu que té vulva, diu, oh, quin plor més carinyós i més delicat. Quan aquell mateix plor, perquè això s'ha experimentat, aquell mateix plor està amb una criatura que té un penis, diu, oh, quin plor, amb quina personalitat i més rabiós. I és el mateix plor. Per tant, és que des d'abans, però és que des del moment en què naixem, tot el que s'interpreta té a veure amb el nostre sexe. Val? Anem a veure, perquè és clar, hem parlat de sexe, d'orientació sexual i de rols de gènere. El sexe, homes, dones, si gènere vol dir que només entenem que hi ha la possibilitat de ser home o dona. Són persones binàries,
però hi ha moltes persones que no se senten ni homes ni dones, que serien els no binaris, i aquests també els tenim, i els hem de contemplar, i els hem de contemplar fins i tot als impresos, perquè ens ho diu la llei, l'article 23. Als impresos on demanem la matriculació, per exemple, d'aquesta jornada, si demanem home i dona hem de posar una tercera casella que digui no binari, perquè la persona que no se senti ni home ni dona també pugui expressar la seva identitat. Però aquest no binari no té a veure amb la transsexualitat. Jo puc ser una dona trans i sentir-me molt dona, i apuntaria dona. El no binari és aquella persona que no se sent ni home ni dona, que seria aquest queer, aquesta manera de viure com a persona i no tant com a home i dona amb el que tot això comporta. Tenim la intersexualitat, que ens ajuda molt, la intersexualitat. La intersexualitat són persones que neixen amb un sexe indefinit i que, per tant, els metges no saben com acompanyar. Perquè ara imagineu-vos que neix la criatura i el metge us diu la seva filla no sabem si és nen o nena. Us poseu en aquesta situació. I ara què fem? Quin nom li posem? Com la vestim? Quan sortim al carrer, el primer que ens preguntaran què és? És nen o nena? No? Això és gènere. Ho veieu? Això és gènere. Per què? Perquè aquesta persona no té un sexe determinat, per tant és una construcció social que no dominem, i això és el gènere, no? Si no sabem si és home, no sabem com educar-lo. I això hem dit que era gènere, que era una construcció social. En aquest cas són persones que neixen amb un sexe indefinit o que es desenvolupa al llarg del seu creixement. Això també pot passar. Llavors, què fan? Doncs abans hi havia un conclave de metges, es reunien i feien un estudi de les gònades i tal, i deien, mira, ens sembla que serà un nen. Doncs vinga, li poseu un nom de nen, amb l'estim de nen, i anem a fer d'aquesta persona un nen. L'altre dia ens va venir a l'àrea una persona a demanar la targeta sanitària amb el nom sentit, un home amb barba, 30 anys, i diu, vinga a fer-me la targeta sanitària amb el nom sentit. I vam dir, bueno, com te vols dir? Això, diu, no, és que vull dir Carme. I vam dir, bueno, ara no... Vam parlar amb ell i diu, mira, jo vaig ser una persona intersexual. El meu pare era el dominant en el matrimoni dels meus pares, el meu pare volia un nen, i a bodes em convides, va convèncer els metges, i de mi em van fer un nen. I em van començar a fer operacions, i em van fer baixar els ovaris i me'ls van fer de testicles, i jo sempre m'he sentit femenina, jo sempre m'he sentit dona. I ara que tinc 30 anys, vull tenir el nom de Carme, perquè vull ser la Carme i vull comportar-me com la Carme. El que passa és que el meu cos i el meu aspecte ja no el puc canviar, però jo vull ser la Carme. Per tant, són patiments, però són patiments que ens ajuden a entendre què vol dir això del gènere. Què vol dir això del gènere? Ara s'està avançant, i ara els metges no fan aquests conclaves ni fan el que diu el pare, sinó que intenten acompanyar d'una manera fluida aquesta criatura i anem a veure com aquesta criatura es va comportant i al llarg dels anys anem a veure si serà més nen o més nena. Veieu que és complicat, però esclar, és un tema de gènere, com dèiem. L'orientació sexual, ja hem parlat, hi ha els heterosexuals, bisexual, homosexual, pansexual, asexual, el pansexual és diferent del bisexual, el bisexual s'enamora d'homes i de dones indistintament i el pansexual s'enamora de persones. Per tant, com s'enamora de persones, sempre es pot enamorar d'homes i de dones, per exemple. Veieu? S'enamora més enllà de l'home i la dona com persona física i estructurada. Els asexuals, l'altre dia van venir i van dir, bueno, som els asexuals i volem associar-nos, i van dir, bueno, per què us voleu associar, no? Diu, no, per nosaltres no sentim atracció sexual per cap persona, però per què us voleu associar? I ens van dir, no, perquè vam anar al metge un dia i el metge va dir que si érem asexuals teníem una patologia que teníem aversió al nostre sexe i que per tant per això érem asexuals i nosaltres no ens sentim persones malaltes, no? Per tant, aquests també s'han associat. Hi ha altres maneres de comportar-se que també s'estan posant etiquetes i em direu, però Lluïsa, per què tantes etiquetes? Bé, doncs perquè la gent es posa etiquetes com per defensar la seva identitat que no és reconeguda per la societat, no? Com els homosexuals, que direu, bueno, i aquests qui són els homosexuals, no? Doncs els homosexuals també va ser una persona que va dir, jo això de qui te pillo, qui te mato, cada nit a la discoteca no em va. I llavors jo em deu passar alguna cosa, a mi em deu passar alguna cosa, perquè a mi això no em va de la qui te pillo, qui te mato, no? I aleshores van al metge també, perquè allò dels metges que anem sempre al metge, oi? Llavors van al metge i el metge li va dir, no, a vostè no li passa res, simplement, doncs que vostè no pot tenir relacions sexuals si no s'enamora de la persona. Bé, doncs això és tan normal com... I llavors aquesta persona va dir, doncs ara jo vaig a fer una associació de les persones que vivim la sexualitat d'aquesta manera. Bé, doncs la va fer, diguéssim, Per tant, per què ho explico, això?
perquè aquesta xerrada d'avui, d'aquí un any, potser serà diferent i hi haurà més coses. Per tant, la idea és que sortim amb la mirada àmplia respecte a les orientacions sexuals, una mirada àmplia respecte als comportaments dels homes i les dones, perquè això pot anar canviant molt ràpidament. Ahir hi havia una persona trans en l'acte que vam fer al Parlament que ho deia, les trans estem creixent com l'espuma i prepareu-se. Vull dir que, per tant, estiguem preparats perquè benvingudes siguin, som dones fantàstiques, però ens haurem d'anar acostumant al tema de les persones trans, perquè, és clar, els rols de gènere, no, que dèiem abans, hi haurà tants homes i dones com persones hi ha al món, no? Perquè si el rol de gènere, cada dona s'expressa d'una manera diferent. No? Per tant, aquí els rols de gènere poden ser molt amplis, tant d'homes com de dones, sortint de les caselles del Barbie i el Ken, que és el que el Zeta ens diu que ens hem de comportar, Barbie o Ken. No? Doncs, per tant, aquí tenim un ampli ventall de maneres de ser homes i dones i això ens ajudarà molt a entendre moltes coses. Eh? Si nosaltres permetem que els homes siguin femenins, segurament avançarem molt com a societat, també amb el món del feminisme. La transsexualitat, la transidentitat, tot aquest món trans, no? Que diem, clar, això també ha evolucionat molt. Quan vam començar abans de, bueno, fa 4 anys, el transexual era la persona que transitava el seu cos també. El transexual pur és el que neix amb un cos d'home, se sent dona i vol transitar el seu cos en aquest gènere sentit i supera el cap, el nas, els pits, els genitals, etc. Aquest és el transexual pur que diem. I que a més hi ha entitats que reclamen la transexualitat, aquest és el veritable transexual. Però això ha anat evolucionant. I ara ens trobem amb les persones transgèneres que diuen o persones trans. Aquestes persones diuen, jo em sento amb un gènere diferent del sexe que em van assignar a néixer, però no tinc cap necessitat de canviar el meu cos. Per què no puc ser una dona amb penis? No? O per què no puc ser un home amb vulva i amb pits? Qui em diu que no puc ser-ho d'aquesta manera? I això està evolucionant cap aquí. I és molt interessant. Clar, hi ha persones trans que dirien jo no m'operaria els pits, però com surto al carrer amb barba i pits? Oi que és complicat això? Per tant, anem-nos acostumant a aquestes maneres diferents de viure la nostra identitat, no? Que, bueno, és un enriquiment per tots i totes, no? Totes les escoles que tenen criatures trans és un enriquiment per tot el professorat, per tot l'alumnat que està al costat d'aquestes criatures, per totes les famílies que estan al seu entorn, no? Perquè se'ls està obrint una mirada que mai haguessin pogut pensar si no haguessin tingut segurament una criatura trans dintre la seva escola. Ho veieu així? Per tant, el tema del trans està evolucionant molt. Per tant, ara ja no és aquell transsexual pur, que també n'hi ha, que només faltaria, perquè si estem defensant la nostra identitat des de la lliure identitat no podem jutjar les identitats dels altres, per tant, llibertat absoluta. I que cadascú visqui la seva identitat com vulgui viure-la. I si algú es vol operar que superi, si algú no es vol operar que no superi. I nosaltres hem d'anar acostumant-nos a tractar amb aquestes persones. Ens costa, sí que ens costa. Quan entra una persona per la porta amb barba i faldilla, ens costa. Però és que ens costa a nosaltres que hi treballem diàriament. Ens costa, perquè no estem acostumats. Perquè estem acostumats a veure homes i dones vestits i expressats d'una determinada manera. I quan això no és així, ens costa. Llavors li preguntem com te dius, perquè esclar, no ens podem equivocar aquell nom, saps? Perquè esclar, ells se senten molt malament, però esclar, tu no acabes de saber si és un home, bueno, i això ens neguiteja, sí, però ens hem d'acostumar, perquè és una nova realitat. I tal com deia la Mireia també, això té a veure, no és una cosa nova d'ara, bueno, ara està sortint a la llum i s'està acompanyant, perquè totes aquestes criatures trans d'ara, que s'estan acompanyant des del servei de trànsit, des d'aquests pares que reben formació i que els acompanyen, potser fa 5 anys anaven al metge i el metge deia que aquest noi té una patologia. Aquest nen el que vol és estar més estona amb el pare, per això vol ser nen, diguéssim. Llavors el feien estar moltes estones amb el seu pare i aquell nen cada cop estava pitjor perquè ell volia ser una altra cosa, saps? I ara tots aquests casos que abans segurament es patologitzaven, no? I que llavors havien de viure amb aquest patiment i quan es feien grans es feien trans, ara resulta que de petits ja ho poden ser, perquè la societat avançada que és Catalunya ho està permetent. I el nou Pla de Salut de Catalunya accepta que les persones trans no són persones malaltes. I això és aquí a Catalunya. Ni a Espanya ni a Europa s'accepta la transsexualitat com una no malaltia. I aquí sí. Per tant, veieu que estem molt avançats i avançades.
I és així, aquí no és una malaltia. Per tant, quan tenim una criatura trans a l'escola, l'acompanyem. I l'acompanyem amb entitats de pares que acompanyen aquestes famílies, l'acompanyen des de Trànsit, que és el servei de salut nou que s'ha posat a Catalunya, que no patologitza la transsexualitat, i s'acompanyen aquestes persones. Per tant, per això en tenim més, perquè les reconeixem i les podem acompanyar. Si no ho fessin aquestes persones de grans, segurament sortirien de l'armari com de grans i serien persones que patirien molt. Val? Però això és molt antic. A les tribus índies, la persona que tenia més poder de la tribu era la persona que era una mica home o una mica dona. Ves? Mira què passava. Vull dir que en aquella època aquell que tenia aquella fisomia home-dona, aquell és el que tenia més poder, perquè tenia una part de l'home i una part de la dona, i per tant era el més poderós, perquè tenia una mica de cada sexe, una mica de cada gènere. I això és molt antic. Per tant, estem recuperant una mica el que ve d'antic i anem tirant endavant amb això. Ai, si tinc jo això. Voleu fer alguna pregunta fins aquí? Oh, molt obedients tots aquí callats. Val, anem a veure una mica el tema de les fòbies. El tema de la, perquè és clar, perquè tenim fòbia a la diferència? Perquè dius, home, de petits aprenem a partir de la diferència. Digues. Ah, no, transsexual... Bueno, ells es diuen ara... El nom comú són persones trans. En aquí engloba una mica tota aquesta vivència de la transsexualitat més diversa, i posen persones trans i posen un asterisc. Però seria la transidentitat, que també aquesta llei recull com una cosa molt novedosa. Val? Clar, quan som petits aprenem a partir de les coses diferents, no? Perquè les coses diferents és el que ens fa aprendre, és el que ens fa créixer com a persones. Quan som grans també, i la societat també aprèn a partir de la diferència, però ja ens costa més, perquè la societat fa que això no sigui tan fàcil. En tot cas, quan les coses són diferents, llavors entrem en el tema de les fòbies, no? L'homofòbia, la lesbofòbia, són fòbies a persones que tenen orientació sexual diferent de la nostra, no? O una identitat diferent de la nostra. La plomofòbia, direu, i ara per què posa plomofòbia? No? Perquè resulta que entre els gais tenen fòbia els gais que tenen pluma. O sigui, els gais que són més machotes tenen fòbia els gais que tenen pluma. Que contradictori, no? Perquè, és clar, doncs això també passa. És un tema d'expressió de gènere, ho veieu? És un tema d'expressió de gènere. O, per exemple, les lesbianes, no? També hi ha lesbianes que són molt femenines i n'hi ha que no ho són tant, doncs aquestes més femenines tenen una mica de fòbia aquestes que són més masculines. Tornem a estar amb el tema del gènere, és contradictori, eh? Però, esclar, què té a veure? Tot això té a veure amb una expressió de gènere no normativa. Quan els homes i les dones no ens expressem com la societat espera que ens expressem, rebem fòbia, que és el que dèiem al principi. Però és que això té a veure amb el sexisme. Per tant, mentre hi hagi sexisme, masclisme, hi haurà homofòbia. Veieu aquesta relació? Té molt a veure amb el sexisme, això. Sí? I aquí és l'anclatge que nosaltres venem, que de vegades no ens ho compren, d'anar de demà de les polítiques d'igualtat home-dona, perquè pensem que dimensiona tot el que són les polítiques d'igualtat home-dona. Les dimensiona perquè obrim la mirada del gènere. I això per nosaltres és molt important. De vegades ens ho compren, de vegades no, perquè ara figura que els LGBTs estem més de moda. Llavors ara tenim una mica de cosa. Jo ho deixo sobre la taula, no critico pas a ningú. Però en tot cas és un camí que hem de fer conjuntament i anar veient com creixem en aquestes diferències de gènere. Perquè l'arrel és un tema de gènere, d'expressió de gènere, de comportament. Ho veieu això? Però a la vegada lesbianes, gais, bisexuals, transgèneres, intersexuals no estan... fora del binomi masculí i femení. Les dones lesbianes estan doblement discriminades. Sí? Si jo sóc una dona que cobro menys per la mateixa feina que un home i m'ajunto amb una altra dona que també cobra menys que per la mateixa feina d'un home, tinc menys poder adquisitiu. I si de més per allò de ser dona vull tenir criatures, encara menys. Per tant, jo estic molt més discriminada per accedir al món del treball, per accedir a puestos de direcció, etcètera, etcètera, ho veieu? Quan fan el Pride a l'estiu, que allò que venen aquells gais, no? Que els hotels tots es freguen les mans perquè venen aquests gais amb tantes peles, no en veiem cap de lesbiana per allà, ni una, eh que no? Val. Per tant, aquí hi ha una doble discriminació.
L'altre dia en una formació em deia, bueno, però les lesbianes ho tenen més fàcil, perquè si van agafades de la mà pel carrer, es pensen que són germanes i ningú les discrimina, no? Bueno, és una mirada, no? Però és que resulta que no s'atreveixen a sortir de l'armari o surten de l'armari o què està passant amb tot això? És més fàcil? O quina barra que no puc expressar-ho perquè no em reconeix la societat, no? Tot això us ho deixo aquí per pensar-hi, perquè la solució no la tenim, però en tot cas és per anar pensant totes aquestes maneres. Teniu alguna pregunta fins aquí sobre tot el tema de la construcció social del gènere? Però això és la construcció social del gènere i aquí doncs, hi podem donar totes les voltes que vulgueu. Tenim alguna cosa a dir, alguna cosa que us faci pensar, que pugueu aportar des dels vostres llocs de treball? No? Entrem amb la llei? Una mica de llei, Val. Aquesta llei hem dit que no és una llei adreçada a les persones LGBT, perquè si no, aquí tots seríeu LGBTs, no? Perquè hauríem anat amb una llei LGBT, anem a la llei LGBT perquè som LGBT, a veure què ens diuen. No, és una llei adreçada a totes les persones perquè no discriminem les persones LGBT. Per tant, això ens implica a tots i totes. Per tant, aquesta llei la implementem. Nosaltres som els que fomentem la implementació d'aquesta llei, la Direcció General d'Igualtat, on hi havia la Mireia Mata, que és la directora general, de la mà de tota la Generalitat. Tots els departaments de la Generalitat tenen deures amb aquesta llei, tots. I en aquests moments tenim unes comissions interdepartamentals, intradepartamentals, intraterritorials, i jo l'altre dia comptava, a Catalunya, a la Generalitat de Catalunya, tenim unes 150 persones que estan fent polítiques LGBT. No a full time, no. Però que són persones sensibilitzades amb la mirada posada en la diversitat sexual i de gènere i familiar i que amb la seva feina diària posen aquesta mirada. I per exemple, i ara us posaré un exemple, l'altre dia, bueno, per Nadal, va sortir l'anunci de la Grossa, no sé si ara feu memòria, l'anunci de la Grossa, ens transportem a Nadal, no? I a l'anunci de la Grossa hi havia senyors que seien petons. Val? Doncs això va ser fruit de sensibilitzar les persones de comunicació de la Generalitat de que s'ha de mostrar la diversitat sexual i de gènere amb tot el que fem, perquè aconseguirem la no discriminació quan mostrem una societat diversa. I si jo em sento reconegut amb un anunci de la Generalitat diré, ah, doncs no soc tan raro, perquè resulta que també se'm representen a mi. O aquell anunci que van fer de parelles de fet l'altre dia, van fer un anunci de parelles de fet i també sortia una parella d'homes. I ara em direu, hosti, les dones que estan doblement discriminades, sí, fins i tot amb això, ja avançarem, però hi havia parelles d'homes. També a les parelles de fet, què vol dir? Que si jo soc una parella d'homes em sento representada perquè la meva societat, el meu govern em reconeix i em mostra. I això amb tot el que fem, amb els impresos, amb les comunicacions, amb els lavabos, amb moltes de les coses que fem. Per tant, és una feina de tots i totes i en aquests moments tenim aquestes 150 persones sensibilitzades que promouen dintre del seu lloc de treball fer polítiques adreçades a posar aquesta mirada. Això no són ni més diners, ni molts més recursos, no. És allò mateix que faig, fer-ho amb la mirada de diversitat. Una mica aquesta és la idea. Allò que faig amb aquesta mirada de diversitat LGBT, de diversitat familiar, de diversitat d'orientació. Val? Per tant, és una societat que no es composa d'homes i de dones casades, sinó que hi ha homes i homes, dones i dones, homes sols, dones soles, trans, i tot això, i si aquesta mirada l'anem posant en tot el que fem, afavorirem que aquesta societat se senti molt menys discriminada. Per tant, tenim 150 persones a la Generalitat treballant amb els temes LGBT. Ara us posaré, li explicava abans amb ella, no? Que ahir li explicava, ara, demà és el dia de l'homofòbia, tot i que ella diu que és cada dia, demà és el dia oficial. No? Bueno, doncs demà nosaltres hem de fer significar-ho a la pàgina web. No? Doncs fa uns anys jo havia de perseguir la persona que portava la pàgina web, convèncer-la que era important que això sortís a la pàgina web. Ahir em van trucar tres persones de Teulat, que és on tenim la seu del departament, dient, escolta, Lluïsa, què hem de fer aquest dia? Per penjar la pàgina. Tres persones, anem bé. Anem bé, perquè vol dir que hi ha tres persones, no?, que ja pensen en, ostres, aquell dia, per tant, de fer una sèrie d'actuacions per sensibilitzar la gent que treballa a l'administració de cara al dia contra l'homofòbia. I aquesta és la idea. És la idea de la Generalitat, però també és la idea dels ens locals, perquè aquesta llei diu que l'hem de fer de la mà dels ens locals de Catalunya.
Els ens locals de Catalunya tenen tanta obligació com els funcionaris i funcionàries de la Generalitat amb la implementació d'aquesta llei. I també han de fer plans LGBT en el seu municipi, i han de fer diagnosis, i han de tenir un servei d'atenció a les persones LGBT, i han de fer formació de tots i tots els funcionaris que hi treballen, perquè si no, no poden intervenir, si no la Susana el que explicarà no ho poden fer, perquè també tots els ens locals de Catalunya han de conèixer la llei, tots els treballadors i treballadores dels ens locals han de conèixer la llei i l'han d'implementar. També les entitats LGBT, però les entitats que no són LGBT, per exemple, les entitats culturals, les entitats de lleure, les entitats esportives també han d'implementar aquesta llei. També els dansaires, una entitat de dansaires, resulta que ha d'obrir la porta a que les parelles de les comparses no siguin d'home i dona, sinó que també s'hi puguin apuntar dos homes i dues dones. Però esclar, això hi hem de pensar i hem de posar aquests deures, perquè si no, no se'ns acut. Veieu això? No se'ns acut. I són coses que, no, ja us dic, que puguin participar dues dones no ens costarà més diners, simplement és poder-hi pensar. Que aquelles comparses de tota la vida que eren d'homes i dones, ara potser hi haurà parelles d'homes i parelles de dones. Doncs això seria una cosa que també hauria de tenir en compte, per exemple, les entitats culturals quan celebren Sant Jordi, no? Que no és la rosa i el llibre, el senyor i la senyora que se la donen, sinó hi ha moltes més possibilitats per entregar-se el llibre i la rosa. O les entitats de lleure, per exemple. O les entitats esportives. Tenen nens trans les entitats esportives. Què fem? Una criatura trans que es vol apuntar a la federació i no té el DNI canviat i llavors no es pot apuntar a la federació perquè com no coincideix el seu nom amb el del DNI, on l'apuntem? A la federació de patinatge amb homes o amb dones? Perquè què fem cas? El DNI, el que sent? Tot això són coses que han de funcionar. Ja tenim la solució, perquè anem avançant a poc a poc, amb la targeta sanitària, amb un certificat, conforme aquella targeta sanitària, correspon a un DNI o correspon a un llibre de família, aquella persona ja pot anar a la federació esportiva amb el seu nom sentit, val? Però també les federacions esportives, per tant, les entitats esportives també han de complir aquesta llei. I més enllà d'aquí, també les empreses. Les empreses, l'altre dia tenim una persona d'un supermercat, van al supermercat, el van contractar amb un noi trans i aleshores, clar, li van fer el contracte amb el nom que posava el DNI. És evident, no s'havia pogut canviar el DNI, per tant, el contracte ha de ser amb el nom del DNI, perquè si no, quan sigui gran, aquesta persona no cobrarà una prestació perquè serà una altra. Però com no podem intervenir amb el DNI, li van fer el contracte amb el DNI. Però aquesta persona era caixera i aleshores li havien de posar el nom aquí i li van posar el mateix nom del DNI. I ens va trucar i diu, hosti, Lluïsa, mira què m'ha passat. Estic, no sé, amb una cua amb els llavis pintats i m'han posat el nom de Joan, que és el que posa el DNI. Val? Vam trucar a l'empresa i els vam dir, mira, ha passat això, l'article 23 de la llei diu que s'han de fer tota aquesta sèrie de coses. No ens van posar cap problema, van dir, estem encantats, moltíssimes gràcies d'haver-nos informat d'això i, a més, aprofitarem per informar a tota la cadena de supermercats perquè això pot passar. I llavors els vam dir, bueno, i a més, el tema dels vestuaris com el teniu? Perquè una persona trans a quin vestuari va? I el tema dels lavabos? Bueno, i així anem avançant, anem avançant a poc a poc. Però les empreses també l'han de complir aquesta llei. Val? Bueno, què podem fer? Bueno, això són exemples molt senzillets, però el tema de posar el no binari. El tema de posar la tercera casella, i em direu, bueno, això ja ens ho diran des del president, ara que tenim president, el president ja ens dirà i ens farà baixar que hem de posar la tercera casella. Bueno, sí, esclar, ha de ser una cosa feta des de la Generalitat, però mica en mica hi podem anar avançant. Jo em vaig apuntar l'altre dia en un curs i ja posava el no binari. Vaig pensar, anem avançant. Per què? Perquè el no binari representa que la persona que no se sent ni home ni dona s'hi pot apuntar i se sent representada la seva identitat. Però el que no coneixem, els que no coneixen què vol dir el no binari, agafarà el mòbil i mirarà què vol dir no binari. I aquesta persona la tindrem sensibilitzada també i dirà, ostres, hi ha persones no binàries? Ara vaig a mirar el mòbil què vol dir el no binari. Pam! I així també anem sensibilitzant. El tema del llenguatge verbal, això és molt important. No ens podrem adreçar a les persones i el seu marit i la seva dona. No, és que potser no tinc marit o dona o no. No? L'altre dia em van venir a fer una enquesta a casa i em van dir, bueno, aquesta casa quanta gent hi ha? 4 persones. Així un deu ser el seu marit. I li vaig dir, xxt, parem, per què dona vostè per fet que tinc marit? Jo puc tenir una dona o puc ser mare soltera o per què està donant per fet això? Per
perdona, que em sap un greu horrorós. Dic, no, a veure, és de formació professional, eh? Perquè jo m'hi dedico. Però, esclar, si jo hagués tingut una dona m'hagués sentit molt malament, perquè vostè estava donant per fet que jo tenia un marit, i potser no. És això el que crea discriminació. Ningú de nosaltres d'aquí som homòfobs, oi que no? Algú aixecarà la dit, soc homòfob, no, ningú serà, però no som homòfobs, és que no som ni homòfobes, ni lesbòfobes, ni transbòfobes, no ho som. Però hem de fer aquesta introspecció, intentar posar aquesta mirada diversa, perquè si no produïm una discriminació sense intenció a la persona que tenim a davant, com és aquest cas. Val? I això passa molt, i passa molt, i moltes de les queixes que rebem són d'aquestes. Quan ens adrecem a les persones preguntem per la parella, si és que hem de preguntar si té parella, però si no abstenim-nos de preguntar-ho, no? Perquè si no podem crear una discriminació. Preguntar a la persona com vol, amb quin nom vol que ens hi adrecem. Perquè, bueno, vostè, jo puc pensar que et dius Maria i potser et dius Joan, no? Oi que podria ser? Preguntem-ho. I d'una manera sistemàtica, i així evitarem moltes vegades, no? O quan agafem el telèfon es diu, soc la Maria. Bueno, doncs entendre que sí, que segurament és una persona trans que es diu Maria, però vol dir que no s'equivoca, no, eh? Aquestes coses passen. Per tant, són coses molt senzilles perquè hem d'anar incorporant constantment amb el nostre llenguatge, bueno, diria gestural també, eh? Gestiu, i també oral i parlat, diguéssim. Vale? Ai. Ja vaig, eh? Encara em queda una mica, oi, Susana? 5 minuts, va. Idees, actuacions, per exemple, que estem fent amb el Departament de Justícia. Això forma part de les actuacions que estem fent amb el pla... No, perdoneu. Això són actuacions, o sigui, aquesta llei té una sèrie d'actuacions internes que cada departament ha de portar a terme per lluitar contra la discriminació, eh? I una sèrie d'actuacions que cada departament fa que són de polítiques adreçades a la ciutadania. Internament, tots els departaments de la Generalitat, què han de fer? Incloure la perspectiva de gènere en tots els plans interdepartamentals. El Pla de Poble Digitano hi ha d'haver la mirada LGBT. El Pla de Ciutadania i Immigració hi ha d'haver la mirada LGBT. El Pla d'Igualtat d'Homes i Dones hi ha d'haver la mirada LGBT. A tots els plans hem de posar la mirada LGBT. Val? La tercera casella que ja ho hem dit. Per exemple, quan nosaltres contractem amb l'administració, les persones grans trans són persones vulnerables. No totes les persones trans són vulnerables, però les persones trans vulnerables, moltes d'elles són vulnerables. Perquè a casa seva, quan van néixer, no, bueno, quan van ser petits, no van acceptar la seva transsexualitat, van haver de marxar de casa, i actualment són persones grans amb molta vulnerabilitat, tenen moltes dificultats de trobar feina, moltes d'elles s'han dedicat a la prostitució, etc, etc. Per tant, estaria bé, i el que estem promovent és que tots els departaments, quan fan contractacions amb empreses o contractacions amb entitats, a la casella aquella que diem que hem de contractar persones vulnerables, posem també dintre les persones vulnerables, que normalment són persones amb discapacitat, que nosaltres també hi podem posar, i persones trans, perquè també són vulnerables. Val? I aquella empresa, doble cosa, sensibilitzada, perquè hi ha persones trans que potser no ho sabia, i segona, haig de veure com puc fer alguna actuació adreçada a incloure alguna persona trans a la meva empresa. Amb les subvencions el mateix. Les subvencions, oi que demanem que els donem més punts si demostren la perspectiva de gènere? La perspectiva d'igualtat home-dona? Doncs ara afegim la casella de la perspectiva LGBT. Si aquesta entitat té posada la perspectiva LGBT, li posarem més punts. Sí? És una altra cosa que podem fer. Formació, eh? Totes les persones de la Generalitat han d'estar formades. Per tant, cada departament, en el seu servei de formació, ha de programar formació per a totes les persones que treballen en aquell departament. Presencial, online, a través del mòbil, perquè hi ha un departament que ha fet un curs a través del mòbil. Aquí anem tenint moltes idees i anem pensant moltes coses, però tothom hauria de tenir formació, perquè han d'intervenir i han de conèixer el dret d'intervenció. La informació interna i externa del departament han de tenir la mirada LGBT, com abans hem comentat. Les instal·lacions, els lavabos han de ser per persones trans, han de ser els lavabos, hem de fer un lavabo per persones trans, com hem de fer això? Els lavabos unisex, ja està. Qualsevol persona va al lavabo que vulgui, ja està. S'ha acabat posar una dona, perquè hem de posar una dona? Lavabos unisex. I algú em dirà, home, però és que els homes de vegades, bueno, doncs, ens posem tots a ser polits. El dossier de benvinguda dels departaments, els departaments de vegades tenen un dossier de benvinguda que t'expliquen
com funciona la casa, no? Com funciona, doncs, no sé, bueno, les normes, no? Dintre d'un departament, doncs en aquest dossier de benvinguda posar que hi ha la llei 11/2014, que s'han de respectar la diversitat sexual i de gènere i inclusió, que hi ha el deure d'intervenció. Això ja ho podem posar, ja ho podem donar a conèixer quan ve una persona nova a treballar al nostre departament. No ho hem d'obviar, i aprofitem-ho, eh? I posem-ho també. Tenim el protocol d'assetjament per raó de LGTBI-fòbia. El Departament de Governació va fer aquest nou protocol. Donem-lo a conèixer a la gent que treballa en el nostre departament. Si es produeix una discriminació dintre de la feina per LGTBI-fòbia, tenim un protocol que funciona i que la gent també l'ha de conèixer en aquest lloc de benvinguda, que li dic, miri, vostè si s'ha discriminat per LGTBI-fòbia, hi ha un protocol i vostè ho pot denunciar. Si és entre companys de feina o companyes de feina, una altra cosa és el deure d'intervenció. Val? Els carnets, tots els carnets que nosaltres expedim han de poder estar fets amb el nou sentit, ho diu la llei, ho diu l'article 23. Ara penseu si expediu, bueno, a qualsevol departament dona la targeta identificativa, doncs aquesta ha de poder ser amb el nou sentit. Si no té canviat el DNI, és igual, el nom sentit. I ara aquí imagineu la quantitat de carnets que poden tenir els diferents, el carnet de caça, el carnet de pesca, el carnet d'electricista, tots aquests carnets els dona la Generalitat, tots aquests han de poder estar amb el nom sentit, el carnet jove, el carnet de biblioteques, el carnet, tot això hi hem d'anar pensant. I quan entrem en contacte amb les persones que fan els carnets, una altra persona que tenim a la saca, que diem, ja el tenim sensibilitzat, perquè ja ha entès de què va tot això. Val? I llavors la celebració dels dies internacionals, això també va bé. Aprofitar aquest dia, penjar una cosa a la intranet per reconèixer que, no sé si demà el Departament de Justícia, crec que sí, perquè els tenim molt sensibilitzats, penjaran alguna cosa a la intranet del Departament de Justícia. Ahir vam enviar uns cartells, també tota la gent, si volíem penjar un cartell, doncs als diferents seus dels departaments, informant que aquest dia, no?, és el dia contra l'homofòbia, que hem de respectar la diversitat LGBT, és gratis això, Nosaltres enviem el cartell i només s'ha de fer una fotocòpia amb color, perquè algú podria dir, bueno, Lluís, és que sense recursos no, tot el que fem nosaltres és gratis. Vull dir, oferim coses que no portin molts diners, però nosaltres tampoc en tenim. A veure... A justícia, i ara ja acabo, amb els temes de justícia. Estem treballant per fer una nova instrucció a les persones trans que entren a les presons. I estem avançant, perquè fins ara una persona trans que entrava a la presó havia de fer... No us ho explico, perquè és que... Bueno, era molt, molt complicat. Havia de demanar quasi al seu pare que li digués a quina presó havia d'anar, Jo ja ho entenc, perquè abans la persona trans s'identificava amb una persona que es dedicava a la prostitució i això segurament podia complicar molt el tema de presons. Ara tenim una altra realitat, i aquesta també, però també en tenim una altra. I a més tenim la llei que ens diu que les persones trans han de poder escollir a quin centre penitenciari han d'anar. I amb això estem treballant. Amb això estem treballant. No és fàcil, però hi hem de treballar. Val? Les persones trans que estan a les presons es poden fer la targeta sanitària amb el nom sentit, perquè hem fet un acord amb el Departament de Justícia, per tant també es poden fer la targeta sanitària amb el nom sentit. El tema de la formació que ja hem comentat. Crear un servei de mediació LGBT als SAIS. Nosaltres tenim molta necessitat, moltes vegades, de la part sancionadora, que és una baralla entre veïns que s'insulten, que es diu maricón, que no sé què, que no sé quants. Clar, nosaltres posar una sanció a algú que es baralla i que han de continuar vivint junts és difícil, perquè si tinc una mica de ràbia i a sobre em poses una sanció, potser encara t'ho diré més. No? Per tant, aquí nosaltres hem de poder... treballar conjuntament amb vosaltres per poder fer mediacions. Per tant, hem d'entrar en contacte, bueno, ja hi hem entrat en contacte per donar aquest servei també quan tenim aquestes situacions que necessitem un espai de mediació per resoldre aquestes disputes. El servei d'atenció, bueno, que és l'oficina d'atenció a la víctima del delicte, i treballem molt conjuntament. Quan a nosaltres ens arriba qualsevol d'aquests serveis d'atenció integral que tenim, una persona que ha rebut una discriminació, que ha rebut una... Com es diu això? Quan ha rebut una... Bueno, ha estat agredit, no? Nosaltres l'enviem a l'Oficina d'Atenció a la Víctima del Delicte i treballem conjuntament i potser aquesta persona de l'Oficina d'Atenció a la Víctima del Delicte la poden ajudar amb el delicte, però tot el que fa referència a la seva inclusió social el podem acompanyar des del SAI. Per tant, anem a treballar conjuntament. Val? Anem a treballar conjuntament, perquè si estem en un ajuntament podem posar un tema de pis, podem posar un tema de... Anem a treballar conjuntament. Val?
També el Departament de Justícia va dir que faria uns acords de col·laboració amb els advocats procuradors LGBTI. Necessitem persones especialitzades en temes LGBTI, però no volem tenir un garito amb els LGBTIs allà, sinó que els procuradors i els advocats s'especialitzen en temes LGTBI, entre altres els temes que estan especialitzats. Val? Targeta sanitària ja hem comentat. I estem treballant també la sensibilització, la formació i atenció a persones internes a través de l'agent d'igualtat. L'altre dia vam tenir una formació amb els agents d'igualtat de les presons, doncs també estaria molt bé poder treballar amb aquestes persones que fossin agents d'igualtat també LGBTI i que poguessin detectar situacions de discriminació a les presons i que es poguessin coordinar amb els nostres SAIs del territori i poder treballar conjuntament quan es produeixen aquestes coses. Val? I això és una petita llista, però hem d'avançar en temes de justícia juvenil, molts, molt, molts temes. Bueno, això és el cartell que us deia. Aquest cartell és gratis, us l'enviem, feu una fotocòpia, el podeu penjar. Aturem la discriminació per la LGTBI-fòbia a la feina i arreu. Aquí parla de la formació del deure d'intervenció i aquí el codi QR que ens dirigeix directament on està el deure d'intervenció penjat a la pàgina web. Per tant, això és una cosa que podem fer tots i totes les nostres feines, perquè ens obliga, perquè el protocol de la intervenció ens obliga. Algú ha aixecat la mà? Sí. Sí, sí, amb el Departament d'Ensenyament hi treballem. Llavors, tot, sí, tots pengem, bueno, que si els nens estiguin, no? Les criatures ja estiguin. Sí. Però jo ho deia a l'Estela ahir que vam fer aquest acte que hi havia una nena de 13 anys, no?, que explicava la seva vivència de trans, era una nena trans i explicava la seva vivència i ho demanava, a veure quan us atreviu els professors i les professores de les escoles de Catalunya a dir que hi ha nens que tenen vulva i nens que tenen penis, perquè estem parlant d'això, val? I això costa, però hi hem d'avançar cap aquí, I des de petits i a les escoles, i hem d'avançar conjuntament i de la mà. Bueno, que això era el tal. Això és el servei d'atenció integral, us ho poso, perquè sapigueu que entrant a la pàgina web lgtbi.gencat.cat hi ha la xarxa de serveis d'atenció integral de Catalunya. I aquí explico una mica quina és aquesta prestació del servei. Aquí a la dreta apareixen els serveis que ja estan funcionant i si cliqueu a sobre del servei apareixerà una fitxa on diu quins serveis específics ofereix, tot i que ofereixen serveis genèrics, cada servei d'atenció integral, perquè sabeu que Catalunya és molt diversa i és molt rica, i cada servei a lo millor doncs, fa un servei més o un servei menys, no? O acompanya d'una manera o d'una altra, i tot això està especificitat a la fitxa que podeu desplegar dintre de cada un d'aquests serveis. Val? Bueno, això és un mapa de conceptual de com funcionen les denúncies i les incidències, perquè nosaltres en aquesta xarxa que diem, quan diem xarxa de serveis d'atenció integral, és perquè atenem integralment a les persones, però perquè també donem una resposta integral. Vol dir que Ajuntament, amb les teves competències, i Generalitat, amb les teves competències, has d'actuar per resoldre aquella situació. I per tant hem de treballar d'una manera coordinada, tant si tenim denúncies com si tenim incidències. Val? Aquí us poso la targeta sanitària, perquè bueno, a partir d'aquí s'estan fent moltes altres targetes i per tant val la pena que ho sapigueu. I aquí teniu el telèfon de l'àrea i ara us voleu fer alguna pregunta? Digues. Gràcies, Lluís. Una de les coses que va costar molt d'incloure en aquesta llei com a reivindicació del col·lectiu era la inclusió del règim sancionador, que a més la dotava de que la llei fos innovadora i més avançada. Des del 2014 que es va aprovar la llei ha costat molt també desenvolupar aquest règim sancionador que s'engegués. No sé si hi ha algun protocol específic o si inclús cau un desenvolupament reglamentari, si hi és o si no. I voldria que m'expliquessis una miqueta com està aquest punt, perquè sembla que potser ens quedem amb una visió molt programàtica de cara a les administracions, però al final hi ha d'haver
una eina coercitiva de que quan la gent no saber a interioritzar tots aquests temes i aplicar-los de grat, se la pugui sancionar i que això sigui fins a cert punt exemplaritzant, no? Com està aquest tema? S'ha avançat amb això? Estem millor que des de que es va aprovar la llei en què estava tot això molt aturat? Gràcies. Sí, a veure, el règim sancionador està especificat a la llei. Hola? Sí, ara sí. A veure, respecte al règim sancionador, que és diferent al règim d'infraccions, i el procediment sancionador, que és diferent a les sancions i al règim d'infraccions. Les sancions i les infraccions estan especificades a la llei 11/2014 i són les que hem d'aplicar. L'article 35, crec, sí, el 35 són les sancions, que existeixen, i el 34 són les infraccions. Per respecte al principi de tipicitat, només podem sancionar tots aquests fets que es puguin arribar a provar i estiguin encabits dintre d'aquestes infraccions. Per una altra banda, tenim un procediment és un camí a seguir a nivell administratiu pel qual es pot arribar a sancionar si, evidentment, es poden arribar a provar els fets que constitueixen les infraccions de l'article 34 de la 11/2014. Aquest procediment sancionador està regulat ara mateix a la llei 39/2015, a la 40/2015, estatals, i a nivell català estan a la 26/2010, i després també tenim el decret 278/1993 del 9 de novembre sobre el procediment sancionador d'aplicació als àmbits de competència de la Generalitat. Tota aquesta normativa és el marc que ens permet arribar a sancionar en aquests moments. Per tant, sí, existeix un procediment administratiu sancionador. Per què no sancionem més? Perquè, esclar, llavors això és el que sona, eh? És una pregunta... Això és el que sona, no sancionen, passen coses i no sé què. No? Nosaltres tenim la llei que diu quin és el que podem sancionar i el camí, perquè el règim sancionador el tenim. Això que sona, que s'ha de fer un altre règim sancionador, quan tinguem l'altra llei, sí, perquè a més ho diu la llei. Quan tinguem la llei d'igualtat de tracte o discriminació genèrica, haurem de fer un altre règim sancionador, tot i que estem començant a intentar fer-ne un altre. Eh? Estem intentant fer-ne un altre, però de règim sancionador ja en tenim. Nosaltres per què no podem posar més sancions? Perquè la inversió de la càrrega de la prova, aquesta llei, tot i que l'esmenta, diu al seu article 4 que no es pot aplicar ni en l'àmbit administratiu ni en l'àmbit penal. Per tant, si jo t'insulto, és la teva paraula contra la meva. Hi ha d'haver testimonis que ens diguin que això s'ha produït, si no jo no ho puc demostrar. Nosaltres fem judicis en petit, tot el procediment administratiu és com un judici en petit. I hem de buscar la víctima, l'agressor, posar-los un davant de l'altre i hem de tenir testimonis. Si no, és la teva paraula contra la meva. Si no tinc proves, jo no puc sancionar-te. I a més, hi ha, i ara seré dura, hi ha una cosa que algú fa que és molt lletja, que és anar a la premsa i dir-ho. Ha passat això, no? Llavors ho diu a la premsa perquè els sembla que així hi haurà menys discriminació i van a la premsa i ho diuen i llavors perdem les proves. I ens hem trobat a persones que quan els hem anat a prendre la declaració ens contesten: Lluïsa, sàpigues que el que diu la premsa jo ho negaré. Si no hagués sortit a la premsa aquesta persona, quan l'haguéssim cridat a declarar, potser no sabria de què anava la història. Perquè si jo he fet un insult, i m'és igual perquè ho he fet sense donar-me, no sense mala intenció, o amb mala intenció, com ja forma part de la meva manera de funcionar, no? Llavors hi ha una cosa que ens passa molt sovint. Algú va a la premsa, o va a la premsa per dir les coses, i nosaltres ens dificulta molt, saps? Perquè llavors aquella persona ens diu, jo allò ho negaré. Per tant, us demanem molt, si us insulten, si us passa qualsevol cosa, busqueu, sisplau, testimonis, no aneu a la premsa i veniu a presentar la denúncia. I un cop hagi acabat el procés, quan li haguem posat la multa, llavors anem a la premsa i ho explicarem. Però mentrestant, sobretot, acompanyem, anem a veure si tenim testimonis, graveu les situacions, busqueu si hi ha càmeres en aquell moment, perquè sense proves no podem sancionar. Val? Digues. Em sorprèn aquesta... Sí.
Em sorprèn que només pugueu sancionar quan, no, quan hi ha testimonis. Jo vinc de justícia, he estat molts anys a instrucció, i això no funciona així. O sigui, també hi ha una càrrega de verosimilitud en el que ha patit, en la víctima o no, perquè si no només podrien ser sancionats aquells casos on tens testimonis, i hi ha moltíssims que no són així. Em sorprèn aquesta resposta vostra. No, o sigui, no és només testimonis, tu pots aportar qualsevol tipus de prova, evidentment, però el que no podem fer, el que no podem fer és sancionar presumpcions. Els fets s'han de poder provar, si no, si no estan provats, és la presumpció d'innocència. Vull dir, existeix una presumpció d'innocència que cal respectar. Per tant, en el moment en què no pots provar aquests fets, no sí. pots arribar a sancionar. No vol dir que no fem altres coses. Perdona que torni a insistir, he estat 10 anys a violència de gènere, en els jutjats de violència sobre la dona, i hi ha molts casos on no es pot provar, però pel discurs que hi ha i per... És diferent, perdona, o sigui... m'estàs parlant d'assetjaments, m'estàs parlant de violència, sí. on hi han presumpcions de... On moltes vegades no pots aportar proves on és un contra l'altre, i si diguessis només... De veracitat de la víctima, m'estàs parlant de presumpcions de veracitat de la víctima, sí, en certs casos. Em sembla que també seria el mateix, no? I estem parlant en l'àmbit penal, és diferent. No. Això és l'àmbit administratiu. Estem en un altre àmbit totalment. Nosaltres ja ho sé, ens hem home, l'àmbit és diferent perquè és administratiu. Ens hem de cenyir amb la normativa que tenim. Ah, o sigui, la normativa ja exigeix que hi hagi proves i no... Sí, sí, exacte. D'acord. Jo el que he preguntat, jo crec que si és àmbit sancionador, regeix com amb tota la matèria sancionadora i penal la presumpció d'innocència, que jo crec que potser és el que estàveu dient, no? Exactament, no podem saltar-nos que tot ciutadà l'acompanya el dret a la presumpció d'innocència quan es tracta d'un àmbit sancionador. Correcte. Per tant, si no hi ha la prova de càrrec suficient, sigui la que sigui, no es podrà sancionar. No podem sancionar presumpcions. Clar. O possibilitats. Vaja, o... Això és el que jo havia entès. Que exactament, jo. Per tant, els continguts, els tipus que estan tipificitats en l'article 34, que no són fàcils tampoc, perquè són, és el, diguéssim, l'article d'infraccions i les si llegiu l'article 34, infraccions lleus, per exemple, A, fer servir expressions vexatòries per qualsevol mitjà que incitin a exercir la violència contra la persona o llurs famílies per causa d'orientació sexual, identitat de gènere, l'expressió de gènere d'una manera intencionada. Val? El B seria emetre intencionadament expressions vexatòries que incitin a la violència i tinguin connotacions homofòbiques, bifòbiques o transfòbiques en els mitjans de comunicació, en discursos o en intervencions públiques. Estic parlant de les lleus només. I C, portar a terme actes que comportin aïllament, rebuig o menyspreu públic notori i explícit, no és O, és I, explícit, de persones per causa de l'orientació sexual, identitat de gènere o l'expressió de gènere. Amb això vull dir, això només són les lleus, que tant la A com la B, per exemple, ens parlen d'exercir la violència, incitar a exercir la violència, són termes realment molt penals, que en quan realment uns fets podem dir que inciten a exercir la violència des de l'àmbit administratiu, el que fem quan hi ha possibles indicis de delicte és evidentment traslladar-ho a la Fiscalia, a Mossos d'Esquadra, Fiscalia, perquè es valori en un àmbit penal, i en el cas de que no es vegi que hi ha cap mena de delicte, se'ns retorni a l'àmbit administratiu i puguem valorar-ho des de l'àmbit administratiu en tot cas, però primer té la vista atractiva a l'àmbit penal. Nosaltres veiem a l'hora d'aplicar aquesta normativa que a nivell el que és l'àmbit administratiu i de la forma en què està redactada aquest article 34,
ens costa encabir-ho dintre d'aquest àmbit, del nostre àmbit, de l'àmbit administratiu. La C, en canvi, com diu, portar a terme actes que comportin aïllament, rebuig o menyspreu públic, notori i explícit de persones per causa de l'orientació sexual, identitat de gènere, aquí no existeix la incitació a la violència. Aquest és un dels que més utilitzem realment, la que més ens podem... diguéssim, el tipus més fàcil per poder encabir diferents casuístiques que ens hem trobat des de l'àmbit administratiu. I aquí actes és una paraula prou àmplia, com per incloure, per exemple, els insults, que han quedat despenalitzats des de la darrera reforma del Codi Penal i sovint se'ns retorna i bueno, nosaltres iniciem la fase d'investigació i d'instrucció per veure si podem arribar a sancionar, si també a més és notori, explícit, públic, etc. Això només són les infraccions lleus. Si mirem les greus, hi ha dues que són exactament igual que les lleus, les d'incitar la violència, però reiteradament. Per tant, dues que també ens costa d'aplicar precisament per això, per la incitació a exercir la violència que està ratllant a l'àmbit penal. La B, malmetre o destruir objectes o propietats de persones o de llurs famílies per causa d'orientació sexual, identitat de gènere o expressió de gènere, sempre que aquestes accions no constitueixin delicte o falta de caràcter penal. Ara ja no hi ha falta, seria delicte greu o menys greu. C, impedir a una persona d'una manera intencionada la realització d'un tràmit, aquesta seria prou administrativa, la realització d'un tràmit o l'accés a un servei públic o establiment obert al públic per causa de l'orientació sexual, identitat de gènere o l'expressió de gènere d'aquesta persona. Prohibir l'accés també a un establiment, tenim el 512 del Codi Penal, que també podria arribar a ser un delicte. Emetre intencionadament i reiteradament expressions vexatòries que incitin a la violència, aquesta era com la lleu, però de forma reiterada. I després ja les molt greus, estem parlant d'assetjaments, comportaments agressius cap a les persones o llurs famílies per causa d'orientació sexual, identitat de gènere o expressió de gènere, i bé, convocar espectacles públics o activitats recreatives que tinguin com a objecte la incitació a l'odi, la violència o la discriminació de les persones LGBTI. Realment caldria una revisió d'aquest article des del nostre punt de vista i per l'experiència que tenim a l'hora d'aplicar-ho, creiem que seria necessari. També trobem a faltar un altre apartat, o sigui una mica un calaix de sastre que digui que qualsevol altra vulneració de qualsevol altre article d'aquesta llei, tenim l'article 23, com us comentava la Lluïssa, que parla del nom sentit. No? Si jo no estic aplicant aquest nom sentit, si no estic ajudant a les persones transsexuals a que puguin viure amb aquest nom sentit, no hi ha una infracció que digui que això, o sigui, no hi ha un tipus que digui que això pot ser una infracció administrativa, per tant, ens queda la il·legalitat impuna, tot i que la normativa ho diu que s'ha de fer. Per tant, després d'aquesta experiència d'aquests 3 anys, 2 i escaig, faríem una bona revisió. Però bueno, aquest no és el tema del protocol. Si hi ha més preguntes? Sí, sí. Sí. Del que us sento, dedueixo que la majoria de les denúncies deuen ser, o sigui, la majoria de procediments s'inicien per denúncia de la pròpia persona afectada. La denúncia, la persona afectada, sí, fa la denúncia, es pot dirigir a qualsevol site. Puc acabar la pregunta? Treballo a Interior i volia saber si rebeu denúncies dels cossos policials de Catalunya. Ho dic perquè aquí, si les rebeu en un acte, que és un document públic, sí, amb una presumpció de veracitat dels agents policials, amb la qual cosa les dificultats de les quals estàveu parlant crec que haurien de desaparèixer. Igualment s'ha d'acreditar la infracció, evidentment, però aquest problema... Sí. El que rebem de la policia sovint són la denúncia feta a la policia, als atestats, no? Policials, que per nosaltres això, és a dir, quan nosaltres rebem una declaració feta davant dels Mossos, de la policia, per nosaltres ja la donem per bona, aquell relat. És un relat que... Però jo m'estic referint a un acte de denúncia, no tant a que una persona ha anat a la comissaria a posar una denúncia, sinó a un acte de denúncia aixecada en el moment, que són dues coses diferents, i caben les dues coses, eh?
No, jo no n'he vist de, però sí, evidentment la policia tindria evidentment podria tenir una presumpció de veracitat, evidentment. Sí, sí. Si, vale, si la policia o un informe d'una administració, evidentment, tot això són proves que poden ajudar a donar per bona els relats que ens estan transmetent. Però dedueixo que no són un percentatge molt elevat, perquè si no tindreu més facilitats per poder sancionar. No, vale. Són gaire elevats. El que jo et volia comentar, pensar que et referies a això, era que nosaltres, clar, evidentment, quan rebem una denúncia, demanem que facin, o poden enviar-la per escrit, les seves al·legacions, i això ens serveix, evidentment, o poden venir i fer les seves declaracions i agafem acta, no? Si ja han estat els Mossos d'Esquadra i han fet les seves declaracions i ens venen ja amb aquest atestat dels Mossos, per nosaltres això ja és bo, vull dir, no tornem a demanar que ens tornin a fer, no volem revictimitzar o tornar a reviure la situació. Per tant, amb això ja ens serveix, obrim el procediment i demanem evidentment la versió de l'altra part i intentem fer l'acord d'inici, iniciar un procediment administratiu sancionador. Vale, però el que estem treballant és sensibilitzar no només als Mossos sinó també a les policies locals perquè puguin detectar aquestes situacions al mateix carrer i puguin aixecar acta. Seria una prova perfectíssima, i tant. Sí, però perquè es feu una idea, perquè ara em sap greu que ha sortit doncs, això tant, perquè es feu una idea, nosaltres podem rebre una denúncia de passar pel carrer i un senyor em va insultar. I passava pel carrer i mai més he tornat a passar per aquell carrer i mai més he vist aquest senyor. I llavors diem als Mossos i els Mossos ens diuen no us podem ajudar perquè per aquell carrer passen moltes persones. Val? Estem parlant d'això. Estem parlant d'això. Amb temes de Facebook, amb temes de xarxes, els Mossos ens estan ajudant molt per poder investigar a darrere d'aquell tuit o a darrere d'aquell Facebook, aquell insult que hi ha allà al darrere. Però estem parlant d'això. O estava al metro i un senyor del metro em va dir no sé què. I no tinc testimonis i no hi ha càmeres al metro i a més aquest senyor m'ho va dir en un idioma que jo no conec però em va semblar que em deia no sé quantos. Val? Com ho podem provar això? Estem parlant d'això, no estem parlant de coses greus. Tot el que és penal se'n va directe al fiscal Miguel Ángel Aguilar i se'n va als Mossos, que és qui ha d'intervenir. Nosaltres ens queden els insults moltes vegades, no? A l'autobús de l'Azteuir, aquestes coses. I llavors, quan hem pogut sancionar? Quan un senyor ha insultat, quan una senyora ha insultat amb un senyor que cuidava la seva mare d'una residència i hi havia dos testimonis que ho van sentir i van poder declarar. Perquè si no hi havia aquests testimonis, no? Com demostres aquest senyor m'ha dit maricón vete la barculos perquè era aquest el cas que teníem per exemple, estem parlant d'aquestes coses i aquestes coses són les que ens arriben a nosaltres, perquè si hi ha una incitació a l'odi se'n va, si diu maricón de mierda te voy a reventar la cara, això se'n va a la via penal, per tant estem parlant d'aquestes coses, eh? I llavors tenim molta dificultat i ho intentem i fem, i si no podem sancionar perquè no ho hem pogut provar, demanem a aquella empresa de seguretat que faci informació a tota la gent que treballa en aquella empresa de seguretat, o demanem en aquella empresa que faci formació a tota la gent de l'empresa en temes LGBT, perquè és aquesta la idea. Sí, hi ha casos que ens arriba de fiscalia, igual que comentaves tu ara amb els Mossos d'Esquadra, també hi ha fets que han quedat provats i a lo millor no s'han pogut sancionar com a delictes, però hi ha coses que estan provades i per tant nosaltres això evidentment ho donem per bo, només faltaria, i amb això ja tirem endavant també. No. Sí. Solamente una pequeña puntualización de la ponencia que usted ha realizado. Cuando habla de... ha puesto en un mismo plano de igualdad homofobia, transfobia, lesbofobia y plumofobia. Yo ahí no acabo de estar de acuerdo. Yo creo que los tres primeros sí que engloba un ámbito y la plumofobia viene a ser algo así como me gusta, no me gusta, pero no hay una aversión, un rechazo o una discriminación. Simplemente esa puntualización. No, muchas gracias. No lo he puesto en el mismo nivel, lo he puesto para significar que es un tema de género el que muchas veces provoca la discriminación y entre ellos... Jo l'he puesto perquè entre ells, entre el col·lectiu, a mi m'han demanat, Lluïsa, jo em sento discriminat perquè tinc pluma. I llavors he posat en aquest nivell, no en l'altre nivell, estic d'acord amb tu.